tant Convergència, PDeCAT, Junts, com els republicans, Esquerra Republicana, en un cert moment donaven suport a aquests últims des del govern de la Generalitat i els altres primers com a govern municipal a la construcció d'un nou hospital als terrenys de la Farinera. En un cert moment, tots dos claudiquen i accepten les retallades sanitàries del govern d'Artur Mas i diuen que l'hospital de Tortosa, Terres de l'Ebre, no s'ha de construir, que el que s'ha de fer és remodelar l'Hospital Verge de Cinta. Portem més de 2 anys en què el govern de la Generalitat és incapaç d'instal·lar este nou servei, este nou accelerador lineal al servei de radioteràpia al lloc on toca. Recordem que Junts, Esquerra i Partit Popular van votar a favor i que molt bé més vas tenir. Per tant, l'únic partit que vam dir no pot ser, vam ser nosaltres. I per què no pot ser? Perquè hi ha una cosa molt bàsica, que són els accessos. Els accessos al recinte hospitalari de l'Hospital de Santa Creu són molt bons. El servei que es dona als usuaris és excel·lent. Es poden aparcar els taxis, es poden aparcar els particulars. Els pacients estan en un espai exclusivament per a ells. Per tant, són uns pacients que ja venen amb una càrrega emocional molt forta. I vam dir ben clar que traslladar això a l'Hospital Verge de Cinta era agressor als problemes, que no està solucionat el problema d'aparcament, que no està solucionat el problema d'accessibilitat, que és molt greu el que està passant, tant en quant no s'estan posant les eines damunt la taula perquè se resolgui aquest problema. Que diuen que licitaran el nou aparcament, però que estan estudiant-ho, diu la senyora Lliça, que hi ha problemes tècnics, no saben com. Ho vam dir-ho, que este nou aparcament allí té molta complexitat de construcció, ho vam dir-ho, es va advertir. Ara resulta que ja tenim per un costat la Federació d'Associacions de Veïns en peu de guerra, perquè volen una solució. Recordem que es fa aquell aparcament dissuasori d'entrada a Tortosa pagat per territori, que no va funcionar, no? Recordem que els problemes continuen estant i portem una política erràtica en quant a temes sanitaris, ja que també recordaré que el que fa és que veure que el govern de la Generalitat no té clar cap on va.